nosaltres no n'hi ha cap que passi de 20. No n'hi ha cap que passi de 20. A part que la relació preu-hores de joc és brutal. És brutal. Encara em trobo gent que estan jugant amb la crida de Turo del 96. Quantes hores de joc porta aquest llibre? Quan va costar? Quan va costar aquest llibre i quantes hores de joc porta? Vull dir, des del punt de vista editorial és una ruïna, però des del punt de vista lúdic és una passada, Vull dir, jo crec que això s'ha de vendre així, el joc de rol. Quin problema té? També és veritat, té un altre problema respecte a altres jocs de taula, que les hores de preparació són més grans. Això sí, l'esforç abans no comences a jugar és més gran. Sí, però sobretot per un. Clar. Sí, però si t'has de llegir Pathfinder... Sí. L'altre dia, la setmana passada, em va arribar l'Star Wars 9, el de Fantasy Flight Games, que traduirà en Jetty. Sí. 430 pàgines. Se'l llegirà, segur. Està molt bé, però no sé. Una de les coses que té la sèrie independent és que és una mica els nostres jocs també, és que estan intentant fer que això no passi tant. És a dir, si tu dones autoritat narrativa als jugadors, estàs fent que ens repartim la feina entre tots. Perquè els vostres jocs, no sé, perquè no tindríamos per a treure càrrec de la festa, però seguir una línia de joc bastant senzill, m'atreviria a dir, no? Regles poc complicades, un matí... Diferents. No, diferents. Indis. Si tu te llegeixes diferents. Si tu te llegeixes Sistema Solar, és complicat. És complicat de llegir. Sobretot, no tant de jugar, perquè jugar per mi és un dels jocs més senzills i més... Per mi un dels millors jocs de rol que hi ha actualment. M'atreveixo a dir, per mi, un dels millors jocs de rol que hi ha actualment. Però què passa? Que és un joc fet en anglès, passat a genèric per un nòrdic amb estructures mentals nòrdiques a l'anglès, i llavors traduït al català amb estructures mentals catalanes, agafant l'anglès amb estructures mentals nòrdiques. M'explico? És un pèl àrid. Molta gent s'ha queixat d'això. És veritat. No puc. És just de contingut, no? A més, com que és genèric, és a dir, que diu, com fer això? Home, depèn de la taula. Això funciona així, però clar, és com es juga. A més, és molt bo perquè t'ensenya a jugar. No, més que t'ensenya a jugar, t'explica el que passa a la taula de joc. Que no estem acostumats a llegir regles. Això va així, i si tens aquest problema, tira aquest dau. Al sistema solar te'n diu, a la taula et trobaràs que passarà això. Llavors, això com ho pots solucionar? Depèn. Tu mateix pots fer-ho així, pots fer-ho així, pots fer-ho així de aquesta altra manera. Una miqueta també el que fa ara el Fate Core. No són senzills. Al contrari, trobo que són molt potents com a jocs. El Cataus té una potència, una potencialitat brutal, perquè és un joc de fantasia que jo he vist amb nanos jugar a Pokémon. I llegir-lo i diu, fem Pokémon amb això. No són d'estructura senzilla. L'estructura senzilla potser seria més el pot petit, perquè com que va molt al gra, tampoc s'enrotlla molt. Però no crec que siguin senzills, sinó que són més... Són complexes, però amb una... No és el típic joc, és que no sé, els heu de provar i els heu de llegir i heu de veure com van, perquè a vegades tu pots explicar, però després a la taula és quan veus com funciona. La complexitat potser més que el està en el contingut del joc en si, no? No, perquè les ambientacions no. Pràcticament els jocs que editem no tenen ambientació. Són... Això és... Bueno, Digues. No, vull dir que... L'Apocalypse World. És el que estava pensant. L'Apocalypse World no només te dona les regles, sinó que diu com has de jugar-ho. Exacte. I no hi ha ambientació. No. Ambientació. Per això nosaltres sempre diguem que el sistema importa. En la
corrent aquesta de jocs independents, molta gent diu, què és guai d'un joc? L'ambientació, que tingui aventures interessants, no sé què. Nosaltres diem, no. El guai d'un joc és el seu sistema. El sistema importa. El que tu facis amb aquell joc, o sigui que tal com juguis allò, és com tu tindràs una experiència de joc, una experiència rolera a la taula. No és el mateix agafar el D20 i jugar d'Elde que agafar el D20 i jugar a Tulu, que l'han fet i no ha tingut èxit. Per què? Perquè l'experiència que et dona, l'experiència rolera, l'experiència en taula, l'experiència de joc que et dona el D20 no serveix per jugar a la crida de Tulu. No. Funciona molt més al rastre de Tulu? Bueno, no és el mateix jugar a Chaosium, o sigui, el sistema percentil, a Tulu, amb el sistema percentil, que jugar-hi amb el rastre de Tulu. No és el mateix. És la mateixa ambientació, però no té la mateixa experiència de joc. Per tant, els nostres jocs van en aquest sentit. Van en el sentit de... Jo tinc un sistema que et donarà una determinada experiència de joc. Tu fes servir com vulguis. En quina ambientació el faràs servir? Bueno, ja ho veurem. I tots els jocs porten implícit una ambientació. O una manera de jugar que et porta una ambientació. Si són sistemes on mories fàcil, no jugaràs a jocs molt èpics, perquè no et funcionarà. Jugaràs a jocs més de morir fàcil, no? Més crítics, més negres, més foscos, més... No? M'explico? Què dius això? No us plantegeu treure un joc tipus cult o un cult així? Perdona? Tipus cult? Cult. Estic pensant a veure què estic a la llista. Intercales. Sí, potser falta un joc de terror, no? Sí. Que pot ser el catàleg, no? El gènere menys tocat podria ser el terror, no? El terror. Bueno, sí. Potser ens falta, sí. Potser perquè com a jugadors no ho provem tant, no ens atreu tant. No, potser no. Sí, jo he jugat molt, moltíssim, grans campanyes, totes em sembla. Les he fetes totes. No ho sé, potser algun dia una crida de Tulu haurà com a corpus. Ara el comentari de Robert que volia preguntar, us heu plantejat l'Apocalypse World? Perquè aquest és un joc que... L'Apocalypse World no, perquè ja el té Combat. Combat va fet i tampoc volem entrar en competència seva ni... No. Ara fa poc el nostre rol, que no pot treballar en la Velarre, ha fet un joc orientat als nens petits. Sí. Per casualitat no teniu pensat... Nosaltres teníem alguna cosa en ment, però bueno, ja veurem a veure com evoluciona. És que no puc dir gaire res més, perquè... És que més que res, no és perquè vulguem, no, això és secret, no sé què. És perquè a vegades ha passat, no? Que un diu, sí, jo faré això, jo faré això altre, i al final per una cosa o l'altra s'estronquen les coses i no vull ni crear hype, ni crear expectatives, ni crear... No, nosaltres sempre hem sigut de fem, i quan ho traiem ho anunciem. Fem, i quan ho tenim segur ho anunciem. Vull dir, no volem... No és perquè sigui secret ni que alguns ho treguin o no sé què, perquè mira, si algú vol fer que ho faci, no volem. És més això, és més de... Anem fent nosaltres més treball de formigueta i quan tinguem segur que allò, doncs va, ja ho traurem, no? Ja ho farem. No ens agrada això de generar tant de hype i d'allonsis i traurem això o no sé què. Preferim treure-ho, que la gent ho provi i si li agrada, o nosaltres venim a ensenyar-nos i si li agrada, doncs ho comprem, si no, no. Vull dir, no som molt de... Per tant, et puc dir que ho hem mirat i ja ho vam veure com acaba. Igual no acaba en res, igual acaba fructificant. I d'autors d'aquí, d'autors catalans, has rebut alguna oferta? Heu vist algun treball que... Sí, el que passa que són treballs com molt esbossats, molt poc treballats. I després, que les ofertes que hem rebut, diguem que no es fixen molt en el que fem nosaltres. Llavors, rebem moltes ofertes de coses que a nosaltres no ens interessen. No perquè no siguin bones, no dubtem de la seva qualitat. Que al final, després han acabat publicant-se, fins i tot. Coses que hem rebut i nosaltres hem dit, home,
sí, però ens agradaria que ho fessis d'aquesta altra manera, perquè seria més de la nostra línia editorial, i al final l'autor ha dit, no, jo em quedo amb el meu joc que a mi m'agrada, i al final acaba publicant-se en un altre lloc, vull dir, no vol dir que no tingui qualitat, però vol dir que nosaltres no és de la nostra línia, no és de la nostra manera d'entendre la nostra línia editorial, per tant, sí que n'hem rebut alguna, però encara no hem trobat cap que excepte el món de monstres, que és un autor català. Que ens va dir, mira, jo vull fer això, i vam dir endavant. A més a més, li vam posar, per exemple, una condició que li vam posar al món de monstres és fes-ho prou senzill com perquè sigui un joc per començar a jugar. Perquè, si us hi fixeu, hi ha molts jocs, però per iniciar-se en el món del rol n'hi ha molt pocs. Un joc relativament barat, que tu diguis, no, és que jo tinc 14 anys i he jugat una partida i m'agrada, o ve el pare, el típic, això ens ho demanava a les botigues, no? De dir, ve el seu pare per Nadal, el seu fill comença a jugar a rol i ve el pare i diu, mira, comença a jugar, dona'm alguna cosa, no? Què li dones? Què li dones? Un Pathfinder, 60 euros, que va, no sé què va. 50 euros. Encara que valgui 500 i pico pàgines. Clar, 500 per un de 14 anys o de 12 o de... Mira, m'agrada jugar al Pathfinder, 50 euros. Home, si no li agrada tant. No? Sí o no? Llavors, volíem un joc que fos senzill de començar i barat. Llavors, jo reconec que els nostres jocs no són senzills de començar, perquè has de tenir un cert bagatge, perquè com que exploren coses diferents, si no has començat a jugar d'una manera molt bàsica, doncs, tot i que ja t'he dit que amb cataus, els nanos que començaven a jugar ho van pillar de seguida, no? És que jo crec que hi ha un... A vegades jo crec que els roleros mateixos tenim la sensació que els jocs diferents han de ser més difícils i en canvi els jocs nous d'aquest estil, per a la gent que no ha jugat mai, és més fàcil